Com ho veuen? No, ve molt entusiasmada, aquesta dona, per mi li han donat una encomana de venir aquí a explicar, a predicar la bona nova d'una cosa que no suma, perquè, clar, d'una cosa que no suma és... Tot i que té el seu mèrit haver intentat fer això. D'altra manera és perquè pot desbloquejar la situació per anar a una elecció anticipada, que és l'únic... que jo, d'aquest moment, és l'única virtualitat que li veig d'aquest pacte, d'aquest acord. Però una cosa que ja saps d'antuvi que no suma, que no hi ha cap possibilitat, que no hi ha la mínima possibilitat, perquè tant un costat com l'altre ja han dit d'una manera clara i contundent que votaran que no, no ho sé, és a dir, i pretendre que això... No ho sé, inclús jo intento posar-me del lloc d'una Francina i mira les bases de Ciutadans d'aquí i el diputat que tenen de Ciutadans i del Parlament i dic, votar-me això, no ho sé, veig difícil, veig difícil. Jo vaig dir fa setmanes aquí mateix que l'únic pacte que els números permetien era un pacte entre el Partit Popular, el Partit Socialista i Ciudadanos. Però que en el mateix temps, degut a l'escàndol continuat i sistèmic de corrupció del Partit Popular, això se feia inviable i que, en tot cas, un pacte de la meva preferència era, sense cap dubte, el del Partit Socialista en Ciudadanos, que és el que estan fent ara. Quina virtualitat pot tenir això? Jo, a més, jo en faig una, independentment que és molt difícil, per no dir que és impossible, que no anem cap a unes eleccions en el mes de juny. Però com a mínim haurà tingut una virtualitat, i és s'ha d'intentar arribar a un acord, intentar fer un document, un programa de govern, i convidar a dreta i esquerra, en el Partit Popular i a Podemos, a sumar-se en aquest acord. Jo crec que l'esforç que s'ha fet és aquest, i jo crec que hi ha que valorar-ho. És que hi ha qüestions que Ciudadanos, o Ciutadans, o com vulguin dir, és que està a la dreta del Partit Popular. Determinades qüestions, és a dir, jo basta veure els diputats mateixos actuant aquí dins del Parlament de Sir Balears, és a dir, que no ho sé, és a dir, que... T'ha faltat també ets un extremista en les teves opinions, però bona que t'ho digui. Ets molt extremista. Jo crec que tal vegada Rivera pugui tenir... Ciudadanos no està a la dreta del Partit Popular, per l'amor de Déu. Però en Pericay aquí, per exemple, que és cap dels grup parlamentari, es porta bo, mira, passa a la dreta n'amargar proens, per exemple, en moltes qüestions, i és una gent, les bases de Ciutadans aquí a Mallorca, és una gent molt radicalitzada en l'extrema dreta. Tu passes per l'extrema nacionalista en en Jaume... No, en en Jaume... Font. No, home, no. És de Savall, aquell que vas anar a visitar. No, en Jaume Sartre. En Jaume Sartre.